Qui no ha patit mal de cames alguna vegada? Sobretot a la part baixa, als bessons. Un dolor molt incòmode, com que molesta i no et deixa fer el teu dia a dia i que fins i tot provoca rampes o un dolor intens, insuportable, amb la sensació de tenir els bessons garrativats. Aquest tipus de dolor o sobrecàrrega és molt típica. Encara que normalment la pateixen les persones més actives o esportives, les sedentàries tampoc se n'escapen. Quines són les causes d'aquest problema i com podem evitar-ho? Els sobreesforços o sobreentrenament, tota activitat per sobre de les nostres capacitats pot provocar aquest tipus de sobrecàrrega. És important dosificar l'activitat física, sempre anar pas a pas i sempre que es pugui fer una bona planificació per aconseguir que el cos es vagi adaptant al progrés i a les activitats. Deshidratació. No ens podem oblidar mai de l'aigua, de beure aigua, la mala alimentació. Les sobrecàrregues o rampes també poden ser causades per una manca específica de minerals com el magnesi, el potassi o el calci que han d'estar sempre inclosos a la nostra dieta. Després, la manca de descans és molt important, molt necessari per a la nostra musculatura i per a tot el nostre organisme. Els problemes de circulació sanguínia, els músculs, necessiten que els hi arribi oxigen, nutrients, minerals. Si la circulació sanguínia no és bona, els músculs no podran tenir un bon subministrament i poden generar l'aparició d'aquest problema. L'estrès. L'estrès té un gran impacte al nostre organisme. Provoca una tensió muscular que pot comportar tota aquesta simptomatologia que comentem. Com moltes són les causes, també moltes poden ser les estratègies a utilitzar per combatre aquesta alteració. Per exemple, fer una dieta equilibrada, que inclogui tots els minerals que hem comentat anteriorment. Cal fer una bona ingesta de fruita, verdura, fruits secs. Per altra banda, la hidratació. La ingesta d'aigua ha de complir les quantitats recomanades i ha de ser una ingesta constant i regular durant tot el dia. A més del descans. El descans és molt important per deixar temps a la recuperació correcta de la nostra musculatura i del nostre organisme. Fer exercici de manera regular i controlada també és important. Cal moure's, però amb una intensitat inferior a la normal. Quan tenim aquest problema o aquesta sensació a les nostres cames, cal fer una activitat suau, assequible i que sigui gratificant. També podem fer estiraments. Els estiraments donen molt bons resultats. Realment, quan es produeix una rampa muscular, el que cal fer per eliminar-la és estirar aquesta musculatura. Mantenir una bona rutina d'estiraments, sobretot en aquesta zona més afectada, ens ajudarà a reduir aquesta simptomatologia. Les tècniques per millorar la circulació sanguínia, com hem comentat abans, podria ser fer banys de contrast, aigua freda i aigua calenta, fer massatges. Els massatges també ajuden a drenar la zona, a eliminar toxines i a fer arribar més sang amb nutrients i minerals que ajudin a recuperar aquest múscul. Llavors, sempre que sigui possible, recorrerem per aquestes tècniques a professionals especialitzats, ja sigui un nutricionista o un fisioterapeuta. El que faran és assessorar-nos de manera específica i individualitzada. A més, aquest problema també pot estar associat a altres patologies, com per exemple la diabetis. Si amb totes aquestes estratègies la simptomatologia que hem comentat no es redueix, és important visitar a un metge o a un professional de la salut perquè ens pugui ajudar.